La previsió de l'oratge per a este dimecres, dia 11 de novembre, tindrem cel poc ennuvolat o aclarit, amb intervals de núvols baixos en punts del litoral. No es descarten boires i bancs de boira matinals en l'interior. Les temperatures sense apenes canvis, vent fluix variable. I les temperatures en Requena tindrà avui una màxima de 22 i una mínima de 6 graus, Ontinyent màxima de 23, mínima d'11, Gandia màxima de 21, mínima de 13 i València tindrà una màxima de 23 i una mínima de 12 graus.